Aquest dilluns 23 de novembre s'ha iniciat el pla de desescalada en el món de l'esport amb l'aplicació del Tram 1. Un primer pas que permet la reobertura de gimnasos com l'Espai Wellness o el Club Natació Granollers amb un aforament a l'interior del 30% i a l'exterior del 50%. Una bona notícia pel sector, que portava tancat 3 setmanes. Estem molt contents, avui és un gran dia. Sembla que tornem a inaugurar l'espai. El fet que puguin tornar a venir els clients és una gran notícia i, repeteixo, molt contents de poder estar oberts un altre cop. Molt contents per aquesta tornada a obrir les instal·lacions a tots els socis i usuaris i abonats de la instal·lació i que ens retrobem, podem fer esport, i esport, com deien, un servei de salut i un servei que considerem essencial i primordial per tota la població. Els usuaris de gimnasos i centres esportius poden tornar a l'activitat amb cita prèvia i una limitació de temps d'ús de les instal·lacions. En el cas de l'Espai Wellness o la piscina de natació Granollers, aquesta limitació de temps és d'una hora. Tot i que en gimnasos està prohibit l'ús de vestidors, no passa el mateix a les piscines, que sí se'n permet l'ús. Nosaltres ja tenim aquest 30% que ens permet treballar molt bé, que permet a l'usuari venir amb molta tranquil·litat a l'espai. Poden reservar a través de cita prèvia o trucant per telèfon i realment abans de tancar ja estàvem al 50%, ara amb aquest 30% doncs, també podem donar un molt bon servei. Valorem especialment molt positivament el fet que s'hagi tingut en compte i en consideració el fet de les piscines, particularment en l'ús dels vestidors i de les dutxes, i tot i que a l'interior estem limitats al 30%, tant a la piscina com a els serveis de fitness, a l'exterior aquest 50% a nosaltres que tenim, com veieu, tota aquesta possibilitat ens dona molt de marge de treball. Un pas endavant per un sector esportiu molt perjudicat per les mesures aplicades pel govern per fer front a la pandèmia i que ha reivindicat la seva activitat des del principi com a part de la solució i no pas del problema. Un primer tram que permet també la tornada a l'activitat de clubs i entitats i la reobertura d'instal·lacions esportives amb un aforament del 30%.